Els Mossos d'Esquadra han detectat un conductor circulant a 170 km per hora al terme de Sant Ferriol, a la Garrotxa. La denúncia es va produir el passat dia 9 de febrer, quan passaven 6 minuts de 3 quarts de 4 de la tarda. Els Mossos van detectar el vehicle circulant a 170 km per hora al punt quilomètric 66,2 de l'autovia A26, on la velocitat està limitada a 100. El conductor va ser aturat i se li va notificar la denúncia administrativa que li pot comportar una multa de 500 euros i la retirada de 6 punts al permís de conduir.